Llibre dels Salms. Capítol 140, versos del 1 al 14. Salva'm, Senyor, de la gent dolenta. Guarda'm dels homes violents, porten al cor el desig de fer mal. Provoquen baralles cada dia, fiblen amb la llengua com les serps, porten als llavis verí d'escurçó. Protegeix-me, Senyor, contra els injustos. Guarda'm dels homes violents que es proposen de fer-me ensopegar. Uns insolents m'han parat llaços i cordes vora el camí, han amagat un filat, m'hi han posat paranys. Però jo dic al Senyor: Tu ets el meu Déu. Escolta, Senyor, la meva súplica. Senyor, Déu meu, muralla que em salva, cobreix-me el cap el dia del combat. No satisfacis el desig dels injustos. No deixis prosperar aquests intrigants. Serien encara més altius, Senyor. Que recaigui sobre el cap dels qui m'acusen la dolenteria que surt dels seus llavis. Que ploguin damunt d'ells brases roents, que el Senyor els fulmini amb el seu llamp. Que els llanci a la fossa i no se n'alcin. Que no prosperi en el país cap detractor. Que els malvats i els violents els atrapi el Senyor i els aniquili. Sé que el Senyor farà justícia als afligits, sentenciarà a favor dels desvalguts. Els justos lloaran el seu nom. Els homes rectes viuran sota la teva mirada.